Hola a totes i a tots, soc la Marta Cabrera i soc estudiant d'interpretació i des de l'Institut d'Estudis Vallencs m'han convidat a participar en aquesta marató de llegendes per celebrar aquest Sant Jordi confinat. I jo us llegiré les intercessions en favor de la pluja de la Mare de Déu de Lledó. La creença que la imatge de la Mare de Déu de Lledó ha ajudat amb els seus miracles a la població de Valls l'ha acompanyat ja des del moment de la seva miraculosa troballa l'any 1366. De fet, a ella s'hi han apropat molts fidels de la ciutat i rodalies, demanant sobretot per l'arribada de la pluja en temps de sequera. Llavors l'habitual era fer-li una processó, amb un cerimonial clarament detallat al llibre de Nuestra Senyora de Lledó, i de les quals mossèn Josep Grau va escriure l'any 1911 la seva particular versió. Eran días de lágrimas y de penitencia, y unas hileras interminables de hombres y mujeres descalzos, los unos desnudos de medio cuerpo arriba y otros dándose azotes, recibiendo en las heridas de sus espaldas sal mezclada con vinagre que le echaba al compañero de detrás. Cargados los más con cadenas y llevando otros pesada carga de hierros, iban con voces tétricas al templo de María a pedirle misericordia para sus campos y para sus vidas. Los niños se lo pedían brazos en cruz, las mujeres pegados en sus rostros las losas del templo, el buen padre de familia con voz de amargura honda, los presbíteros con cantos de miserere y el predicador desde el púlpito al rematar el sermón. La fe movia muntanyes. Bon Sant Jordi a tothom i fins la propera. Hola a tots i a totes, soc la Mònica Santos i formo part del grup del Teatre Principal de Valls. He pensat que potser podria explicar-vos els orígens del bandoler Claudi el Moliner. Un dels bandolers més cèlebres que tombaren per les nostres terres va ser, a més d'en Joan Serra, àlies la Pera, en Claudi, conegut com el Moliner. S'explica que aquest va ser trobat en un canyar per un matrimoni que no tenia fills i que llavors es feia càrrec del molí del Pont de Goi. Antoni Pujol va comprovar que el nadó estava bé, trobant-li entre les seves robes una unça d'or i una nota on s'hi podia llegir que el cuidessin bé i que es deia Claudi. Amb els anys, el matrimoni va acabar tenint fills propis i la relació amb en Claudi va canviar. L'anaren deixant de banda i tractant-lo amb menyspreu, obligant-lo a fer tasques dures i propinant-li pallisses quan s'hi negava o no feia alguna cosa correcta. Expliquen que ni tan sols el deixaven menjar a taula i que ho feia amb un racó de l'estable amb la sola companyia d'un ruquet. L'únic que semblava mostrar-li una mica d'afecte era en Pepus, el criat que llavors ajudava al molí. Amb 12 o 13 anys, cansat d'aquella situació, en Claudi va fugir i va juntar-se amb diversos personatges amb els quals va fer diverses malifetes, fins que finalment va ser arrestat, acusat falsament d'haver robat i incendiat un mas. Les autoritats cridaren el pare del noi, però el matrimoni del molí del Pont de Goi no va moure ni un dit per ell. Davant d'això, el jutge va condemnar-lo a la presó de Tarragona, on en Claudi va passar entre reixes uns quants anys. Durant aquest temps, el jove va aprendre molt sobre delinqüència, però també va aprofitar el temps per instruir-se en la lectura i l'escriptura i conèixer idiomes com el castellà o el francès. El cert és que el caràcter del Claudi es va capgirar tant que un cop complerta la sentència va decidir anar a venjar-se d'aquella parella que l'havien criat amb tantes injustícies i els va matar sense cap mena de contemplació. A partir d'aquest crim començà la llegenda de Claudi el Moliner, un bandoler que sembla que molts cops robava per robar a gent adinerada per repartir després entre els més desvalguts. Bon Sant Jordi i fins la propera! Hola a tots i a totes. Soc Montserrat Morera Escarrer, professora i escriptora. Des de l'Institut d'Estudis Vallencs m'han convidat a participar
en aquesta marató de llegendes per a celebrar entre tots aquest Sant Jordi confinat. He pensat que us podria explicar la llegenda de les actuacions del bandoler Claudi el Moliner i la història de la seva mare. Claudi el Moliner, conegut amb aquest renom per haver estat trobat prop del molí del Pont de Goi, va ser un bandoler que al segle XVIII va córrer per aquestes contrades. Es diu que un cop caiguda Barcelona el 1714 i acabada la Guerra de Successió, en Claudi va defensar el territori i la seva gent de l'ocupació borbònica. Així va lluitar a la zona del Camp en Pigot, en Bagassa, en Pagès o el mateix Papus, que l'acompanyaren en una guerra de guerrilles contra en Pere Anton Veciana i les seves esquadres de Valls. Fins i tot es diu que va incendiar la seva masia en represàlia per la persecució. Però si hi ha alguna cosa que ens pot sorprendre d'ell, és la història que s'explica de la seva mare biològica. Es contava que aquesta dona, essent ben joveneta, estava pasturant un ramat de cabres quan una d'elles se li va escapar. En anar a buscar-la, va topar amb un jove ben plantat que cuidava uns cucs de seda de les moreres de la seva finca. La trobada fou ben pertorbadora i el jove va acabar per enlluernar amb els seus encants aquella tendra i infeliç noieta. I va passar allò que havia de passar. Va quedar embarassada i el pare de la jove va anar a trobar aquell noi de família noble perquè es fes càrrec del fill que havia de néixer. Però ell no en va voler saber res. Va dir que ja estava casat, els hi va oferir uns quants dinerons i els feia marxar. El pare es va negar amb rodó a acceptar les monedes i va intentar retenir el noble que volia marxar amb el seu cavall. Va estirar la corretja de l'animal amb tan mala sort que el noi va caure a terra i es va donar un mal cop, va quedar mort en l'acte. Pare i filla es van espantar molt i van fugir. Es van convertir en uns proscrits. Per això la noia, quan per fi va tenir el petit, en el Claudi, el va batejar i després el va abandonar, precisament amb un canyar al costat del molí de la Font d'en Goi, per no poder-se'n fer-se encàrrec. M'hagués agradat explicar-vos una història una mica més alegre, però així tot, bon Sant Jordi i fins a la propera. Hola a tots i totes. Soc la Mireia Besora, professora de música i directora de cors, tot i que des de l'Institut d'Estudis Vallencs m'han convidat com a membre del GTP, del grup del Teatre Principal, a participar en aquesta marató de llegendes per celebrar entre tots aquest Sant Jordi confinat. He pensat que podria explicar-vos aquella de la relació de la Mare de Déu del Lledó amb la maternitat. Així que som-hi. Històricament, la devoció a la Mare de Déu del Lledó anava molt més enllà de les peticions que se li feien per pluja o els precs perquè aturés una o altra guerra. La població, i sobretot les dones, li demanaven per temes relacionats amb la maternitat. En la lletra d'un dels seus goigs, de fet, podem llegir la seva intervenció i presència entre les dones de la vila i la contrada en moments relacionats amb la maternitat, sobretot amb el part. Diu: «Vostra església de casades, visitades sempre es veu, demanant-vos confiades que un bon parles hi dongueu. Vos, de Déu infantadora, sempre oïu sa petició. Sigueu nostra protectora, Verge Santa del Lledó». La tradició i la memòria oral ens han llegat diverses intervencions i mediacions de la imatge referents a aquest àmbit, bona part d'elles recollides al llibre de Nostra Senyora del Lledó. Així llegim que el dia 16 d'agost del mateix 1732
Van arribar al convent dels Caputxins dues dones que demanaren el mantell de la imatge miraclera per cobrir una dona que estava donant a llum amb certes dificultats. El pare guardià no va dubtar ni un segon en oferir-los el mantell de la imatge, dient-los, a més, que resaria per tal que tot pogués acabar prompte i feliçment. Amb el mantell de Maria del Lledó a sota el braç, aquelles devotes marxaren de nou al costat de la dissortada dona. Bona part de la nit va passar el pare guardià entre pregàries i rogatives davant la imatge, demanant-li fervorosament la seva intercessió. L'endemà, les dues dones van tornar al convent per explicar que una vegada havien posat el mantell sobre la partera, el perí havia acabat molt bé i que li retornaven aquella peça de roba amb molta més devoció que quan l'havien pres. Doncs bon Sant Jordi i fins la propera.